En aquest cas és el propi Ministeri qui redacta el projecte, ho fa amb una consultora, aquesta consultora fa el projecte en base als criteris del Ministeri, es fa des d'aquí, des de Catalunya s'envia a Madrid, el revisen a Madrid, li troben pegues, tornen una altra vegada cap a Catalunya i això ha passat durant 4 vegades. Clar, no és normal que a la pròpia administració fins i tot passin aquestes coses. El que hagis de dir, digue a la primera. Es fan totes les rectificacions que siguin convenients i que siguin per millora del projecte i a partir d'aquí ja agafes el projecte, el publiques definitivament i el licites, que és aquesta l'altra cosa que necessitem, que es liciti ràpidament. I clar, tenim un projecte que s'està treballant des de fa molts anys, que el Ministeri no acaba de treure, no acaba de tancar, que no acaba de publicar, i no podem esperar molt més temps, d'acord? Perquè aquest projecte és una necessitat per a aquest tram de carretera, que el que fa és humanitzar tota aquesta carretera i que, sens dubte, deixarem de ser, aquest tram deixarà de ser el més perillós d'Espanya. En cap moment l'empresa s'ha qüestionat deixar de tirar el projecte endavant. El que sí que és veritat que aquesta burocràcia que tenim fa que la velocitat que haurien de tenir alguns projectes no arriben a tenir la que ens agradaria a tots. És veritat que són tràmits que són necessaris per donar la màxima garantia en seguretat, d'acord? Però sí que el que fa és ralentitzar. Tot això lligat que l'empresa tampoc ha baixat una miqueta, diguéssim, aquesta pressió de velocitat que tenia al principi, fa que el projecte continua endavant. En aquest moment ja han fet tots els moviments de terres necessaris per a la seva implantació, estan ja en projectes de redacció de projecte d'urbanització, l'impacte ambiental, per tant, es retrasa una mica, però continuarà sent una realitat ben aviat. Ameller ha evolucionat, el seu projecte inicial o la seva proposta inicial no marxa de l'essència, per dir d'alguna manera, però sí que és molt millorable l'última proposta que vam tenir, que encara l'han de revisar i que està previst que a finals d'aquest mes ens portin ja la proposta definitiva, una nova ordenació, uns nous espais i també sí que hi havia una previsió també de tempos que no s'acabaran complint, però tant un cas com l'altre és una qüestió de millora, al final, que és important no fer les coses de qualsevol manera, fer-les ben fetes, el que sí que hem d'aconseguir entre tots que els tràmits siguin una mica més ràpids.